Bona nit a tothom. Hola. Hola, què tal? La primera versió de l'acudit de... La nit de l'acudit, perquè això tindrà continuïtat, això tindrà... Hem d'anar a mirar cada quan serà la periodicitat, però irem repetint, depèn del bé que ho facin aquests senyors. Això, evidentment, està més que dit. Aquí a aquest local ens complau tenir unes estrelles tan singulars com aquests tres amics. Suposo que tots els coneixeu, ja ho deia allà en el, programa. Xevi Lucas, el veterinari sense salari, tot i que després d'això segurament en tindrà. Un aplaudiment. Eh? Sense salari. Manolo Toledano, que és el pequeño cordobés. I l'Antonio Tejero, que és el flautista... Ai, el flautista. El d'això de... El què? El golpista de Pequín, gràcies. Bueno, qui empieza el guien? Jo mismo, igual. Empieza tu. Buenas noches. A ver, dos amigos que se encuentran. Y le dice uno al otro, dice, ¿qué pasa? Te veo preocupado. Dice, es que tengo un problema serio. Mi mujer se ha metido en una secta. Bueno, la han comido el coco total y bueno, y me tienen agobiado, totalmente agobiado. Dice, bueno, ¿y qué pasa? Dice, bueno, lo más serio de todo es que tienen una abstinencia sexual importante. Dice, ¿eso qué es? Dice, uy, 3 meses sin hacer nada. Dice, ¿3 meses? Sí, 3 meses. Dice, mira, el primer mes, bueno, yo estaba que me subía la barra, pero bueno, me sujetaba y tal. Segundo mes, bueno, me tenía que poner una cadena porque es que yo ya me... Y el tercer mes, dice, mira, yo ya no podía más y la vi allí que estaba mirando la fecha de unos danones y tú, Camboya, pero Camboya de la buena, ya piñeo. Dice, te echarías de la secta, ¿no? Dice, y, no más jodido, y del Carrefour también. Yo os tengo que decir que estoy un poco nervioso hoy, porque pero menos que el día que me quintaron. El día que me quintaron estaba en Barcelona. Y mi abuelo me dice, ¡shh! Te han hecho director de fábrica, tío. Digo, hostia puta madre, tío, de la mili director de fábrica. Llego, miro los papeles y ponía directo a la fábrica. La vida le dio malamente. Directo a la fábrica. Es veu que hi havia una serreria i els hi feia falta un sereno. I veien, demanaven perquè s'acudís un sereno per tenir sereno i no s'hi presentava ningú. I al final s'hi presenta un tartamut. Diu, escolti, vostè, sí, jo vull aquesta beina perquè la m'aniria molt bé. Diu, i vostè, si hi ha urgència, com ho fa? Diu, sí, ca. Tu, diu, no, o m'enganyo. Diu, bueno, com que no hi havia ningú més, la mare diu, allò, hòstia, el primer cap de setmana ja s'encén la serreria de l'hòstia, tot cremat. I arriba el dilluns al cap i diu, què ha passat? Sí, jo vaig avisar els bomberos. I què els hi vas dir? Se está quemando la serrería. Diu, se está quemando la serrería. Diu, què m'han dit bomberos? Diu, dut duat. I deia girar un pull.